vespre del patró de Vinaròs, de la festa a la vespre, i l'Ajuntament ho celebra no gaire bé a la seva manera, donat que l'alcalde de la ciutat, Guillem Alsina, també ha comparegut davant els mitjans de comunicació. Eren les 10:30 del matí, quan al Saló de Plens de l'Ajuntament de la ciutat compareixia Guillem Alsina, que donava a conèixer que havia cessat dels seus càrrecs a Anna Fibla, naturalment en l'acte de regidora, i continua. Primer que res, vull agrair la tasca del regidor José Chalet, que ha portat a terme durant aquest temps al capdavant de la regidoria d'Urbanisme, d'Esports i de Sanitat, i sobretot voldria remarcar aquest de Sanitat perquè va ser una de les persones que va formar part de l'equip que vam encarar els dies pitjors de la pandèmia de la Covid-19 i, per tant, hi ha que agrair-li moltíssim la seva implicació i el seu treball en aquests dies tan complicats per a la ciutadania de Vinaròs i, en especial, per a les persones que estem al capdavant de l'Ajuntament per intentar solventar una de les pitjors crisis sanitàries que ha viscut la nostra ciutat, el nostre país i també el món sencer. Com saben, des del passat 21 de desembre portem 3 setmanes en converses en les 3 executives, la de Compromís, la del Partit Socialista i la de Tots Som Vinaròs, per intentar arribar a un acord que ens permetés salvar el que és aquest pacte de govern que portem des del 2015 i que des del nostre punt de vista, i crec que així la ciutadania ens ho va reconèixer el 2019, tantes coses positives ha portat a la ciutat de Vinaròs. Des d'un primer moment, els 3 grups hem tingut clar que les nostres diferències internes no podien estar per sobre de l'interès general de Vinaròs i de la seva gent. I així s'ha treballat en aquest sentit durant aquests dies. Malauradament, i després de l'esforç realitzat per part de les 3 executives, que torno a repetir, ha estat immens, no hem estat capaços d'arribar a un acord definitiu, ja que després de conèixer la roda de premsa de la senyora Fibla i de la diputada de Podem, vam mostrar la nostra disconformitat en moltes de les coses que es van afirmar en aquella roda de premsa, ja que no s'ajusten a la realitat dels fets ocorreguts ni de la tarda del 21 de desembre ni de les qüestions referides a l'estat de les relacions internes del pacte que hem vingut portant des del 2019. Arribat a aquest punt i donat que per part de la regidora Fibla no hi ha hagut cap posicionament per rectificar o matisar aquelles afirmacions que no s'ajusten a la veritat, he decidit cessar de totes les funcions delegades que té la regidoria, la regidora Fibla, per falta de confiança vers a ella. No així, torno a repetir, no així, als 2 altres regidors de la formació de Tots Som Vinaròs, ja que tant Hugo Romero com Cecília Pastor han demostrat des del primer moment després de l'acte del 21 de desembre la seva implicació i la seva voluntat per arribar a intentar un posicionament i un acord que es permetés continuar amb aquest pacte de govern fins a final de legislatura, que era un pas ineludible per encarar el tram final de la legislatura amb la possibilitat de tirar endavant els projectes pendents per a aquesta ciutat. Estic segur que ens tocarà treballar i dialogar més que mai per portar endavant aquest projecte, però vam adquirir un compromís amb els vinarosencs i així ho farem fins al final. A partir d'avui, les nostres forces es van a centrar en posar en marxa els pressupostos del 2022, que ens permetran portar endavant i finalitzar projectes i inversions molt necessaris per a Vinaròs i finalitzar la legislatura amb solvència. Moltes gràcies. Encara no tinc la confirmació dels 2 regidors, voldran continuar o no. Entenc que per coherència i després de les afirmacions sempre que fan públiques de que anteposen el que és l'interès de Vinaròs per sobre del partit, tindrem que tindre converses una altra vegada per encarar aquesta possibilitat. Entenc que la feina que s'ha fet per part del regidor Romero des del 2015 fins avui és una feina intachable. S'ha comportat de manera exquisita en la relació tant el Partit Socialista com Compromís i el que hem vist en aquest temps que ha estat Cecília Pastor al capdavant de la regidoria de Serveis Socials, entenc que és una persona molt vàlida. Així ens ho ha demostrat en tot el procés de converses que hem tingut en les 3 executives i, per tant, m'agradaria continuar comptant en aquestes 2 persones al capdavant de l'equip de govern perquè crec que són 2 persones que poden aportar moltíssim a la ciutadania de Vinaròs.
i sobre Xaler mirarem nosaltres des del Partit Socialista a veure quina és la millor possibilitat per a conformar i acabar de completar el que és el grup municipal socialista, i una vegada tinguéssim aquesta decisió presa mirarem a veure de quina manera redistribuïm les tasques que venia portant a terme el regidor de Xaler. Sí, estem en converses, perquè la veritat que el pas d'entrar a un equip de govern no és senzill, i per tant estem en converses a veure quina és la millor possibilitat. No entraré, Xavi, a filar tan prim, disculpa, la veritat que aquestes qüestions sempre he dit i sempre he defensat que les qüestions internes se tracten al vestidor, per això tenim un pacte de govern que reflecteix totes les qüestions i tracta de manera molt clara totes aquestes qüestions per a que siguin les executives, en un cas de que els grups municipals de les tres formacions no arribessin a un acord, siguessin les executives dels tres partits per intentar arribar a acords. Sempre he defensat que aquestes qüestions internes s'han de tractar de manera interna i, per tant, el que és la relació personal que possiblement haguéssim tingut en la regidora Fibla, sigui millor, sigui pitjor, això ho guardem per nosaltres, perquè la veritat que cara a lo que és la feina com a regidors, crec que a la ciutadania tampoc li és molt d'interès.